El teatre en general m'agrada molt i fer un projecte que tingués aquest rerefons socials i alhora relacionat amb el teatre i poder compartir les experiències d'anar a veure una obra a una persona que al principi és una persona desconeguda i que després deixa de ser una persona desconeguda em va semblar superinteressant i molt bonic. De fet, a mi m'agrada el teatre, m'agrada més que el cinema. I no he pogut veure tot el teatre que volia i aquesta oportunitat doncs, em fa molta il·lusió perquè em puc dedicar a veure obres que en su dia volia haver vist i que no havia tingut oportunitat. Em sembla fantàstic tot allò que sigui un teixit social entre generacions que de per si no es relacionarien a no ser que siguin per llaços familiars o d'amistat o de poble i de cop conèixer gent amb edats diferents jo penso que sempre és molt enriquidor. Sempre m'ha encantat anar al teatre i he gaudit molt anant amb la meva família i el fet de fer-ho amb una persona major i això ajuntava com un aspecte social i la part artística i va ser quan vaig dir és que vull fer-ho y res, y em vaig apuntar. Me enteré por la doctora de cabecera y me dijo si quería anotarme, que era muy agradable todo lo que iba a pasar y me pareció muy bien, me parece muy bien lo que hace la gente joven. Jo crec que el teatre ja té un component social molt important on anem a trobar-nos amb gent, perquè el teatre en si ja és social i segurament amb persones de generacions diferents hi haurà visions molt diferenciades sobre el que pugui tractar una obra que anem a veure. És una oportunitat boníssima per anar al teatre, però també per gaudir-la d'una forma molt diferent i també que està sent algo mutu. He estat molts anys visquent al Raval i el fet que se li doni aquesta oportunitat a la gent del Raval ens ajuda a oblidar-se durant aquest temps d'aquesta problemàtica que tenen i de gaudir d'espectacles de primera. Crec que és una manera boníssima de que realment la gent del barri senti que aquell teatre també és seu. Tot el que sigui vincular amb quilòmetre zero la cultura sempre és molt millor. Grans teatreros. Gran teatreros. Grans teatreros. Grans teatreros. Grans teatreros.